No, ni parlar-ne. Però, mare... Ni pero ni para, que no vas a Holanda i prou, s'ha acabat la discussió. Mama, sisplau, fins que en Sam no torni falten molts mesos. A més, que tinc diners estalviats, no hauries de pagar res. Nena, no m'has sentit? Ai, mama, és que no em deixes fer res. És clar que no. No sents les notícies, tu. No veus què passa al món? Si no et deixo anar sola pel carrer, com et deixaré anar sola a Holanda? Au, va. Ets una exagerada. A més, que tinc 18 anys, ja sóc adulta. No penso escoltar ni una paraula més. Mentre visquis a casa meva faràs el que jo et mani. I ara vés a l'habitació i deixa'm treballar. Home, és una mica soso, però a mi m'agrada com explica. Perdona, però si explica com el cul. És gilipolles. Doncs a mi em sembla mono. Té el seu puntillo. Serà mono tot el que tu vulguis, però aquest home no pot ser profe. Ma mare és imbècil. Què ha passat? Clara, ara ja tens 18 anys, no pots deixar que et controli tant. A veure, votacions. Qui vota a favor de que la mare de Clara està com una cabra? Vale, és oficial. Ta mare està boja. Ja, però és que el que em fa ràbia és que per molt que insisteixi no en trauré res. I jo no puc estar sense en Sam. Això et passa per liar-te amb el primer turista que et trobes. T'estimo, vale? I ell no pot venir aquí, no? Jo compraria el bitllet, sota de ta mare. Com vols? Sí, mama. Mama. Sí, estic al bar. I no pots venir a buscar una mica més tard? Vale. Adéu. Compres el bitllet i marxes sense dir res. Però que no veus com em controla? Em mataria. No. Bueno, al principi potser sí, però després estaria tan preocupada que s'oblidaria de matar-te. Suposo que ja veus que és impossible. Per cert, hem de començar a pensar què fem aquest estiu, no? No, però que ho dic molt en sèrio. Home, la podríem ajudar a escapar i ja ens encarregaríem nosaltres de la seva mare. Sigueu realistes. No veieu que sa mare no la deixa ni sortir de casa? No, però ho fem tot d'amagat. A veure, ens ho muntem per distreure la seva mare i un cop la Clara estigui al tren, que la truqui i li expliqui tot. No podrà fer res, llavors. A mi em sembla bé. Mireu, ho planegem tot molt bé, vale? Ens organitzem entre tots i no serà difícil. Provem-ho, per què no? Jo crec que no funcionarà.
Xavi? No sé, a mi tot m'està bé, no em pregunteu. Tio, seria possible que tinguessis una opinió algun cop a la teva vida? No sé. No sé, tu sempre estàs igual, anima. Calleu, tinc una idea, a veure què us sembla. Clara, tu cada dia aniràs traient una peça de roba de casa teva i li donaràs a la Paula, que te les guardarà per anar fent la maleta. Tu, Andrea, tens molta roba. Doncs també li vas donant mica en mica i així ta mare no nota que en falti. Tu, Pol, tens targeta de crèdit. La Clara et donarà els diners i compraràs el bitllet. El dia D, però, haurem de trobar una excusa per treure la Clara de casa seva. Un sopar a casa d'algú? Sí, podria funcionar. Fem un dinar a casa teva? Molt bé. I les trucades? Meva mare truca cada hora. Li donem excuses per guanyar temps. Ostres, ara la Clara està cuinant i no s'hi pot posar. Però està bé, Però això funcionarà una estona, després es començarà a preocupar. Però quanta estona hi ha de casa teva a l'estació? Doncs s'hauria de mirar, però més o menys una hora, no? Necessitaríem un cotxe. Jo tinc carnet. Què? Potser podria agafar el cotxe del pare. Des de quan tens carnet, tu? Fa 2 setmanes. Què? Per què no ens ho havies dit? Ai, doncs no sé. Val, ens hem de posar a treballar ja, ho hem de tenir tot preparat. Que algú busqui bitllets de tren, els horaris, i jo miraré pel mapa com s'arriba fins a l'estació. Què? Com ho veus? Bé, sí, bastant bé. Clara, que ens coneixem. Doncs no, Andrea, bastant malament. Realment cal tot aquest muntatge? Per què ho feu tot això? Perquè som amics. I pels amics es fan bogeries, no? I si a més serveix per donar-li una lliçó a ta mare, doncs encara millor. La de vegades que ens has esgarrat la festa. Em sap greu. Calla, i a més podràs veure el Sam, que és el que volies. Què, ja li has dit? No, li vull fer una sorpresa. Nois, demà és el dia D. Portem 2 setmanes molt intenses i demà ha de sortir tot perfecte. Alguna pregunta? Val, doncs repassem-ho tot una última vegada. I a les 5 et vindré a buscar, I no surtis de la casa. Sí, mare. Hola, vinc a buscar la Clara. Doncs t'hauràs d'esperar un momentet, reina, perquè la Clara ha de recollir tota aquesta roba i portar-la a l'habitació. Ara? Que farem tard. Ja va. Sí, més ràpid, que tenim pressa. I això per què ho vols? Perquè potser... És per estar més còmode al dinar. Sí. Ai, nena, fas unes coses molt estranyes, últimament, però au, va. Va, corre. Val, ja són aquí, ens posem en marxa. Per què tardeu tant? Anem tard. Ja ho sabem, va! Calma! Tothom porta el cinturó cordat? Sí, va! Molt bé, tranquils que tot va bé. Ara heu de córrer una mica però arribareu amb temps. Xavi, ves ràpid o no arribarem. Millor anar lents, però segurs. Xavi, ara has de sortir a l'autopista, Sí. Sí, la Clara està al lavabo. Li dic que s'hi posi quan surti. Vale, vinga, adeu. Merda, està trucant molt abans del que pensàvem. Xavi, pots anar ràpid, sisplau, és que no arribarem, no ho veus? Podeu fer el favor de callar? Intento conduir, jo! Us falten 10 minuts per arribar. Tindreu el temps just. Merda, què faig? No l'agafis, deixa que soni.
que en Sam no torni faltant molts mesos. A més, que té diners estalviats, tu no hauries de pagar res. La mare ha agafat el cotxe i ha sortit de casa. Repeteixo, la mare ha sortit de casa. Ens ha enganxat. Què? Merda, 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 merda! En sèrio? Xavi, sisplau. Quina sortida? Sortida a 8. Sortida 8. Jo perquè tinc la 9. Ara no és moment de dubtar, que no s'havia buscat això? És que se n'encarregava la Paula, no? Sí, a mi em semblava que era la 8. Segur? Sí, no ho sé. I jo perquè tinc sortida 9. Què faig? No ho sé, nois, digueu-nos la sortida. Ràpid. Busca el mapa, corre. Merda, què passa ara? I què passa? Arregla-ho. No sé què passa. Nois, què feu? Ara. Nois, va, digueu-nos la sortida. Jo haig de triar ja, no puc anar més lent. Xavi, doncs surt per aquí. Segur? No ho sé, que triï ell, no ho sé. Sí, ho he fet bé. Té, Andrea, la roba. I la Clara? On és la Clara? Què li heu fet a la meva filla? No, la Clara està bé, està en un lloc segur. On és la Clara? Està en un lloc segur, de veritat. En un lloc segur, on és la Clara? Clara, em sents? Ho hem aconseguit. Tu ara no et preocupis, ja ens encarreguem nosaltres de calmar la teva mare. Ho acabarà entenent. Tu ara disfruta del viatge i del temps amb el Sam. Ens veurem quan tornis.